Gonzalo Pereira i Ferran Brugué van ser presentats oficialment aquest dilluns. Tots dos ja entrenen amb l'equip i arriben a Olot en busca de proximitat i atrets pel projecte del club. És veritat que el club és un molt bon club, tothom ha parlat molt bé de l'Olot, però tornar a casa, tornar amb els pares i tenir la comunitat i l'estabilitat d'estar com a casa, jo crec que no hi ha cap lloc millor que a casa. També portava temps fora de casa i l'oportunitat d'estar a prop una altra vegada és una bona opció per venir, però també doncs, un club com l'Olot amb unes instal·lacions bones, amb un bon ambient als partits, doncs, també crida i aquestes també són raons per venir aquí. Pereira és un central ràpid i mòbil i prové del Penya Deportiva. Ferran Brugués, atacant, juga de pivot i ve del Badalona. Els dos coincideixen en que aquest any es preveu un grup a segona federació més fort respecte a la temporada passada. L'any passat jo crec que el grup català era fort, però no era el més fort, i aquest any sí que pot ser el més fort de tots. És una divisió bastant competitiva. L'any passat que jo la vaig jugar va ser un any molt, molt, molt complicat perquè hi havia molta igualtat, estàvem tots molt junts, tota la classificació, podies perdre els partits i anaves cap a baix, podies guanyar dos i anaves cap amunt. Aquest any no sé com serà, s'ha modificat una mica, jo crec que per els noms dels equips és una millor, està millor la lliga. Els dos valoren positivament l'acollida del grup, però també del cos tècnic. El cos tècnic sí que és veritat que és molt proper, són molt molt propers amb nosaltres, parlen molt amb el grup i amb això sí que és veritat que va molt bé que siguin així. I en quant a m'hagi demanat coses, pues de moment això, la profunditat, ocupar bé els espais a dalt i poca cosa més. De moment els entrenaments estan siguent durillos amb la calor, però bueno, és el que toca, ja tenia ganes de tornar a entrenar i res, a posar-nos en forma.